Molt bé, se'm sent? Sí, no? Bon dia a tothom. A mi m'agradaria iniciar aquesta intervenció tenint un record per una efemèride que succeeix avui, que és que avui fa 81 anys van afusellar el president Companys. Avui també recordar que hi ha un president de Catalunya a l'exili, el senyor molt honorable Carles Puigdemont, i que per tant creia convenient que en aquesta institució, a la Casa de la Democràcia de Catalunya, tenir aquest record. A veure, jo per començar, a mi m'agradaria fer primer de tot un petit al·legat al sistema universitari català i al model universitari català que s'ha anat creant al llarg de tota la història democràtica i que al final ha sigut un model d'èxit. Un model d'èxit a Espanya i a Europa, perquè quan ens basem o quan mirem des de fora, i molta gent ho fa, i moltes altres universitats també ho fan, veiem com al final el sistema universitari català i les universitats catalanes tenen una presència i una reputació molt destacada. Només per comentar, i em vaig estar mirant algun rànquing del CIT, Espanya, l'Autònoma i la Pompeu estan en el top 5 de les universitats de tot l'Estat. I quan mirem el top 10, doncs aquí també hi entraria la Universitat de Barcelona, però si mirem rànquings més internacionals com el Times Higher Education, veiem que el top 3 de les universitats a Espanya, a l'estat espanyol, són la Pompeu, l'Autònoma i la UB. I que, per tant, això ens ha de servir per també tenir un context i una visió més holística i més elevada del que suposa el sistema universitari català i com s'ha anat construint. Però si també ho mirem de portes endins, veiem una evolució que al final també constata aquest model d'èxit. La inserció a les universitats públiques a Catalunya era de 23.000 insercions laborals al 2000 i el 2016 van passar a ser 27.000 insercions laborals. Això suposa un increment. I quan mirem la universitat privada, les universitats privades a Catalunya i la seva inserció, veiem que des del 2011 fins al 2016 la inserció justament ha baixat. I això ho podem dir clar, això és un èxit del nostre model. Un model que des de la perspectiva pública és capaç de competir a la perspectiva al sector privat, creant un model de qualitat de primera línia. I que, a més, també es va apostar, com no podia ser d'una altra manera, per la pròpia autonomia de les universitats a poder decidir en quines carreres o com feien aquella docència i la seva contractació dels investigadors per tenir una oferta molt més excel·lent. En definitiva, és aprofundir en aquest sentit de qualitat, que crec que més o menys tots estarem d'acord que volem una universitat de qualitat. I, evidentment, l'excel·lència, la qualitat, com us deia, que parteix d'aquesta autonomia universitària i de cada centre, al final té un preu, perquè quan has de pagar un campus d'excel·lència, quan has de pagar investigadors de primera línia, quan has de pagar catedràtics, quan has de pagar programes d'intercanvi o programes internacionals de col·laboració amb altres universitats, evidentment això es paga. Però al final tens aquesta recompensa, que és que tens les millors universitats de l'Estat i de les millors d'Europa. Abans també m'he deixat de dir que tant la Pompeu com l'Autònoma com la UB estan dins d'un rànquing de les 200 universitats principals al món. Hem de també tenir present que aquest model d'èxit al final repercuteix sobre la nostra societat. Vull dir, al final el plantejament és que si nosaltres volem un país capdavanter, volem un país que estigui al top en tots els sentits, en totes les carreres, en totes les empreses, evidentment necessitem un sistema universitari que sigui capaç d'oferir oferta de gent formada perquè puguin treballar en aquest model de país. D'acord? I ara ja aprofundeixo una mica més en el principal objectiu de la ILP, que, com es comentava, era una rebaixa de taxes i que al final l'objectiu principal és l'accés universal a
a la universitat, un accés no gratuït, però evidentment més rebaixat. I aquí jo faria 3 reflexions sobre la rebaixa de taxes. La primera és que una rebaixa de taxes a nivell general a les universitats és un model regressiu, és una mesura regressiva. I què vol dir regressiva? Quan parlem de regressivitat vol dir que aquelles persones que fan un esforç econòmic superior, com podrien ser famílies amb menys recursos, està igualat amb aquelles persones que podrien fer un esforç superior i que no es veuen obligades a fer-lo. D'acord? Us poso un exemple pràctic. Quan fem una rebaixa de taxes i rebaixem el preu de l'entrada a una carrera o de la matrícula de 3.000 a 1.000 euros, diguéssim que aquella unitat familiar, perquè al final quan estableixes beques o preus universitaris ens basem en la unitat familiar, en una unitat familiar on podrien entrar 60.000 o 70.000 euros a l'any i en canvi una altra unitat familiar que podria entrar uns 30.000, doncs estan pagant el mateix, quan l'esforç que podríem fer econòmicament és molt diferent i per tant això nosaltres des de la Joventut Nacionalista no considerem que sigui un model del tot just. Al final també és entrar en un altre debat, que és la igualtat, i que això s'extén a debats econòmics que han succeït i que des de la teoria també s'han abordat, com és la igualtat versus l'equitat. L'equitat és la distribució justa dels drets, dels recursos, la distribució justa de les oportunitats, etc. En canvi, la igualtat és mantenir que el dret sigui de la mateixa manera igual per tothom, indiferentment de si tu guanyes més o si tens més oportunitats o en tens menys. I això, com us deia, ho considerem bastant injust, des d'aquesta perspectiva. I després un últim tema és que tot el que hem anat comentant abans, d'aquesta excel·lència d'aquest sistema universitari que s'ha anat produint i que s'ha anat al final treballant des de Catalunya durant els últims anys, una rebaixa de taxes influiria en definitiva sobre aquesta qualitat, perquè al final el que estàs fent és portar a la precarietat aquest sistema d'excel·lència i aquest sistema de qualitat. Suposaria menys finançament autònom per a aquestes universitats i, per tant, menys autonomia de decisió o d'inversió i de poder fer diferents actuacions al respecte. Per tant, estem a favor de la rebaixa de taxes generalitzada? Doncs no. Rotundament no. Com ja he comentat, considerem que és una mesura injusta i que pot carregar-se tot allò que s'ha construït fins ara. Quina és l'alternativa? O quina és la proposta que fem des de la Joventut Nacionalista i que hem fet de forma reiterada? Al final és establir un model de beques que enforteixi el sentit de l'equitat del sistema universitari català. Al final és enfortir un model de beques que doni més garanties a aquelles persones que potser no podrien accedir a la universitat i que, per tant, ho garanteixi el seu accés universal, però a través d'unes beques i que, per tant, aquelles persones que puguin afrontar un pagament d'una matrícula com és la que podria ser en cada cas, que l'afrontin. Aquesta seria una mica la idea, afrontar la universalitat des de l'equitat. Punts elementals en aquest sentit del model de beques. S'ha d'aconseguir una gestió total de la gestió de les beques des de Catalunya per part de la Generalitat. Actualment no és així. Si nosaltres volem enfortir el model de beques, doncs és evident, ja sigui augmentar les beques al 40% o garantint, això ja és en funció seva i dels polítics o de la Generalitat. Faltarà un minut. Un minut, pròpia de la Generalitat i, per tant, fiquem-nos-hi i demanar la gestió total jo crec que és fonamental i després millorar l'eficiència i els terminis d'entrega d'aquestes beques, perquè al final també moltes vegades si et donen una beca al cap de 6 mesos no pot ser del tot garantista i aquí també entrem que cal potenciar molt més les beques salaris, aquelles beques que tenen un caràcter mensual i que et permeten accedir de forma més eficient i més àgil. Després tenia una part de reptes, però que en tot cas
aprofitaré la part de rèplica. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies. Seguim a continuació amb el